Llavors el que fa Puig i Cadafalch és treballar amb pel davant, ja els ensenyaré. I es nota molt que és una rosa perquè és una flor molt exuberant, no? Molts pètals, i contrasta molt. La de la Josepa. La volem per allà. La volem per aquí. Un altre espai que hi ha són les punxes, no? Abans, en aquella època, doncs, les utilitzaven com a golfes i el 2001 les habiliten com a